Tots coneixem i hem visitat alguna vegada a la vida un museu, un jaciment arqueològic o un monument. Però com seria aquest lloc si hagués patit un espoli per un arqueu furtiu? Quina informació es perd quan un jaciment o monument és expoliat? Escoltem a dos especialistes en arqueologia que ens expliquen què passa en aquests casos. Hola, sóc en Gabriel de Prado, arqueòleg i responsable de la seu d'Ullastret, del Museu d'Arqueologia de Catalunya, que gestiona el conjunt arqueològic d'Ullastret i el poblat ibèric de Castell a Palamós. Què és un jaciment arqueològic? Parlem de jaciment arqueològic quan en un lloc trobem indicis prou evidents d'activitat humana, ja sigui per la presència de concentracions d'objectes, com pot ser la ceràmica, metalls, ossos, i o per l'existència d'estructures que poden ser construïdes, com per exemple una muralla, o excavades en el subsol, com podria ser un fossat. La localització d'un jaciment arqueològic pot venir motivada per l'atzar, com seria per exemple durant l'execució d'una obra pública, o per les remocions de terres en una zona agrícola, o bé també fruit d'una recerca intencionada mitjançant la realització de prospeccions, que poden ser simplement visuals en superfície, a través de fotografia aèria, mitjançant prospecció geofísica, etc. Quina protecció solen tenir els jaciments arqueològics? A Catalunya, la legislació vigent, que data de 1993, considera que els béns més rellevants del patrimoni cultural català, tant siguin mobles com immobles, han d'estar protegits i declarats d'interès nacional pel Govern de la Generalitat de Catalunya. Els béns immobles declarats béns culturals d'interès nacional poden ser o bé un monument històric, com per exemple seria l'església de Sant Climent de Taüll, poden ser també conjunt històric, com seria el poble de Besalú, jardí històric, com el jardí botànic Mari Murtra de Blanes, lloc històric, com la plaça de l'Aro de l'Es, una zona d'interès etnològic, com el conjunt de tines de les valls del Montcau, una zona arqueològica, com el conjunt ibèric d'Ullastret, o una zona paleontològica, com el conjunt de jaciments d'ous de dinosaure de Coll de Nargó. Els béns culturals d'interès local són els que, tot i la seva importància, no compleixen les condicions pròpies dels béns culturals d'interès nacional. I a banda d'aquests, la resta de béns integrants del patrimoni cultural català també han de ser inclosos en el catàleg del patrimoni cultural català. A més, es consideren espais de protecció arqueològica, el que es coneixen com a EPA, els llocs o jaciments que no han estat declarats d'interès nacional, on, per evidències materials, per antecedents històrics o per altres indicis, es presumeix de l'existència de restes arqueològiques o paleontològiques. Hi ha molts arqueofurtius actuant al conjunt arqueològic d'Ullastret? En els darrers anys, de forma sistemàtica, els jaciments que gestionem des del MAC Ullastret han patit intents d'espoli i també actes vandàlics que han malmès el nostre patrimoni. Aquests actes els hem detectat sobretot en el jaciment de l'illa d'en Reixac i a l'entorn immediat del Puig de Sant Andreu, així com també en el jaciment ibèric de Castell a Palamós. En el cas del conjunt arqueològic d'Ullastret, de forma reiterada, hem interceptat o hem detectat arqueofurtius que actuen amb detectors de metalls per aconseguir objectes metàl·lics que molt probablement venen en lucratives xarxes de compra-venda d'objectes de procedència il·lícita, bàsicament per treure un rèdit econòmic o bé se'ls queden per formar part de les seves col·leccions particulars. Aquestes persones es passegen pels jaciments i seu entorn amb els detectors de metalls i en els llocs on el detector emet un senyal fan un forat amb una eina petita per extreure l'objecte metàl·lic que ha estat detectat per l'aparell. No sempre són peces arqueològiques i molt sovint poden trobar objectes metàl·lics contemporanis que solen deixar al costat dels forats. En alguns casos, per esborrar el testimoni de la seva actuació, tapen els forats amb la mateixa terra remoguda, de manera que és molt més difícil identificar-los. En el cas del poblat ibèric de Castell a Palamós, a més d'haver estat víctima d'espoli arqueològic per part de persones amb detector de metalls, també ha patit pintades realitzades amb esprai que afectaven llocs molt singulars del jaciment, com són la muralla ibèrica o bé les cisternes. En els casos en els quals s'ha pogut determinar qui eren aquestes persones, s'ha pogut observar que hi ha molta diversitat de procedències, ja que hi ha gent de l'entorn proper al jaciment, però també hi ha estrangers que venen de països com Alemanya, Països Baixos, etc., on la legislació és diferent a la nostra i pel fet de trobar-se normalment de vacances fora dels seus països d'origen, els porta a pensar que poden actuar sobre el patrimoni arqueològic sense cap mirament. Quins problemes genera que un arqueofurtiu actuï amb un detector de metalls en un jaciment arqueològic?
Quan algú fa una intervenció en qualsevol jaciment sense autorització, sense coneixements i sense un objectiu clar de recerca i recuperació d'informació, el que està fent és malmetre'l. Amb aquest espoli es perd la informació que proporciona l'objecte en si, ja sigui una moneda, una civella de cinturó o una espasa, però especialment es perd el seu context original, que pot ser igual o més valuós que el propi objecte. Podríem dir que sense la informació de context que acompanya l'objecte, perdem tots, i en aquest sentit cal recordar que el patrimoni és de tots i qui perd en definitiva és tota la societat. Què feu vosaltres per preservar el patrimoni dels museus? Com a treballadors d'un museu d'àmbit públic, entre les nostres funcions estan les de preservar i vetllar per la salvaguarda del patrimoni arqueològic. En aquest sentit, portem a terme diferents accions que es poden enquadrar en dues tipologies bàsiques. Per una banda, hi ha una feina més de control, de vigilància, per evitar aquests actes d'espoli en el conjunt de jaciments arqueològics que gestionem. Per altra banda, també fem divulgació i conscienciació a la població a través de xerrades i activitats, perquè pensem que la millor manera que el patrimoni es conservi és que tothom se'l faci seu i el respecti. Què fem en cas que detectem alguna persona fent ús d'un detector de metalls en un jaciment arqueològic? Si una persona presencia una situació d'espoli, és molt important que ho comuniqui a les autoritats competents a través del Servei d'Atenció de Trucades d'Urgència 112. Aquest servei alerta a tots els organismes que formen part del Sistema de Seguretat de Catalunya, en especial i en aquest cas el cos de Mossos d'Esquadra o, en determinats casos, el cos d'agents rurals, per tal que aquests puguin ser coneixedors dels fets i actuar sobre el causant i prevenir actes similars en el futur. Hola, sóc la Rutgeli, arqueòloga responsable del Centre d'Arqueologia Subaquàtica de Catalunya, el CASC, una unitat de recerca del Museu d'Arqueologia de Catalunya. Què és un jaciment arqueològic subaquàtic? Com es detecten aquests tipus de jaciments? Un jaciment arqueològic subaquàtic és qualsevol rastre d'existència humana que tingui un caràcter cultural, històric o arqueològic, que hagi estat sota l'aigua, parcial o totalment, de manera periòdica o contínua, i que pugui ser estudiat amb metodologia arqueològica. La Convenció de la UNESCO sobre Patrimoni Cultural Subaquàtic estableix que ha de tenir almenys 100 anys. En canvi, la legislació a Catalunya estableix que aquests béns mobles i immobles han de tenir caràcter històric i que pel seu estudi cal utilitzar metodologia arqueològica. El tipus de jaciment més freqüent és el derelicte, que són les restes d'un vaixell enfonsat o del seu carregament, però trobem també ports, fondejadors, hàbitats, fars, avions, submarins, etc. Per localitzar els jaciments subaquàtics s'utilitza, des de la cerca en arxius i biblioteques, la toponímia, la fotografia aèria, el coneixement dels vents i corrents de la zona, però, sobretot, el que ens dona més informació és el contacte personal amb la gent de la zona, com pescadors, submarinistes i tota la gent vinculada amb el mar, que són els que coneixen bé el territori i aporten informació. També es pot utilitzar la prospecció, que és el conjunt de tècniques aplicades en la localització de jaciments i que pot ser visual, quan la realitzem directament als arqueòlegs, o també quan estan a molta profunditat, mitjançant submarins o vehicles no tripulats. Per altra banda, també la prospecció es pot realitzar mitjançant sistemes geofísics, com sondes, sonars, penetradors de fangs o magnetòmetres. Moltes vegades els jaciments es troben soterrats i, per tal de verificar-ne la seva existència, cal realitzar sondeig. Es tracta de fer un o diversos forats per tal d'obrir una finestra en el fons i d'aquesta manera descobrir les restes que hi poden haver enterrades a sota. A l'arqueologia subaquàtica hi ha problemes d'espoli com els jaciments terrestres? També existeixen els arqueofurtius? Van amb detectors de metalls? Un dels grans problemes de l'arqueologia subaquàtica és l'espoli, ja que si és difícil vigilar els jaciments terrestres, encara és més complex vigilar-los sota l'aigua. La Carta Arqueològica Subaquàtica de Catalunya, és a dir, l'inventari dels jaciments subaquàtics coneguts a casa nostra, conté actualment més de 850 jaciments inventariats i calculem que més del 85% han estat parcialment o totalment espoliats. A més, la idea del tresor sota l'aigua ha fet molt mal al patrimoni subaquàtic, ja que fins i tot existeixen empreses de caça tresors.
els detectoristes subaquàtics també existeixen, ja que hi ha detectors específics per sota l'aigua. I aquesta idea del tresor enfonsat és la que moltes vegades els incentiva a fer cerques i extraccions sense metodologia científica, destruint jaciments i la valuosa informació històrica que ens aportaria una excavació científica. A més, en medi aquàtic se'ns conserven materials que en context terrestre no són habituals, com són els de naturalesa orgànica, fusta, cuir, suro, fibres vegetals. Si aquestes s'extreuen sense aplicar un procés específic de conservació, els perdem. Per això, la llei pel que fa al patrimoni subaquàtic especifica que quan fas una troballa casual ho has de deixar in situ i avisar a l'administració, que delegarà en els tècnics corresponents, ja que si ho extreus fins i tot amb bona voluntat per portar-ho al museu, ho pots estar destruint sense voler-ho. Ens pots explicar algun cas de derelicte que hagi patit espoli? A la dècada dels 60, 70 i 80, amb la proliferació del submarinisme i amb la manca d'institucions que vetllessin pel patrimoni i d'una legislació específica, hi va haver molt d'espoli. Com ja hem dit, més del 85% dels jaciments de casa nostra han estat parcialment o totalment espoliats. Podem citar molts exemples, com els derelictes de Cap de Vol, Cala Cativa, Ambdós o Port de la Selva, dos vaixells de la segona meitat del segle I abans de Crist que transportaven vi de la costa catalana cap a Narbona. El Cap de Vol calculem que portaria unes 450 àmfores, que exceptuant-ne una seixantena, la resta van ser espoliades totalment. El mateix passa amb el Cala Cativa, que quan vam arribar a excavar la fusta del vaixell, d'unes 250 àmfores que calculem que transportava aquest vaixell, pràcticament no en quedava cap. També podem parlar del cas del casc de bronze de les Sorres. L'any 1969 es va trobar al delta del Llobregat un extraordinari casc de bronze juntament amb les restes d'un vaixell romà i del seu carregament. Exportat il·legalment, l'objecte va ser subhastat i venut a Londres a un col·leccionista nord-americà que en va pagar 130.000 lliures esterlines. Malgrat un procés judicial entre 1981 i 1997 que va condemnar l'últim dipositari del casc a l'estat espanyol, la peça no va tornar a Catalunya. Sabeu què en fan dels materials arqueològics expoliats? Es venen en subhastes o de manera il·legal a col·leccionistes particulars. Algunes vegades, els cossos de seguretat troben anuncis a plataformes com Wallapop, Facebook Market o Mil Anuncios, on es fa publicitat dels materials arqueològics a la venda. Què feu vosaltres en aquests casos? Quin és el procediment? Com ha d'actuar un ciutadà que pugui presenciar un delicte d'espoli? Hi ha una estreta col·laboració amb els cossos de seguretat, que a més de vetllar pel patrimoni, realitzen nombroses actuacions quan detecten vendes de materials arqueològics o grups de detectoristes actuant, o submarinistes que fan de furtius en jaciments coneguts. Aquests ens demanen realitzar un informe per tal de valorar els danys realitzats en el patrimoni i poder procedir amb la incautació i la denúncia pels danys causats en un patrimoni que és de tots. També els actius locals, associacions, centres d'immersió, museus locals, pescadors i ciutadans en general ens ajuden a protegir aquest patrimoni. Per sort, cada vegada hi ha més respecte i sensibilització per la seva protecció i més interès pel seu coneixement. Des del CASC i altres entitats s'intenta donar tanta informació com sigui possible per conèixer la feina dels arqueòlegs, què fer en cas de fer una troballa i com col·laborar activament amb la protecció del patrimoni cultural subaquàtic. Per això oferim cicles de xerrades, projeccions de documentals sobre diferents aspectes relacionats amb l'arqueologia nàutica i subaquàtica, com ara quina és la història de les nostres costes, com es fa la història a partir de les restes arqueològiques, quins són els projectes arqueològics que hi ha en marxa i quin és el marc legal per a la protecció del patrimoni, entre d'altres. També realitzen altres activitats pràctiques, com ara visites al CASC, al seu vaixell d'investigacions, el TETIS, i a museus o exposicions relacionades amb l'arqueologia subaquàtica. El patrimoni arqueològic és un patrimoni ric, és un patrimoni divers que cal conèixer i cal protegir entre tots.